taula rodona, jo us he de confessar que de tot el programa que hem preparat avui, la Neus està molt bé, la Maite Moreno segurament estarà espectacular, tocant temes que tothom ha de tenir posat a la seva agenda, però aquesta taula rodona em feia il·lusió especial. Sabeu, en el CEFE la reflexió sempre sobre la formació d'aprenentatge i sempre estem donant voltes a veure de quina manera som més eficients en els nostres aprenentatges. I fa un temps en el que el CEFE, la universitat, l'escola d'administració pública, Lluís, no sé si estàs per aquí, eren els referents. La intermediació de la formació era un clàssic i havien d'anar a servir-nos on estaven els continguts autoritzats, on estaven els ponents. Però fa un temps, recordo que fa una dècada Twitter no existia, YouTube ara fa 10 anys, la Wikipedia encara no era el que era i Google estava intentant deixar l'Alta Vista fora. 10 anys en aquesta època ha estat un tsunami. Què vol dir? Que les persones, jo el primer i vosaltres, ja ens servim de moltes maneres la formació i l'aprenentatge. No necessitem ja centres especialitzats per continuar la nostra formació. Avui la vida és d'aquesta manera. Va ser la Dolors Reig, que ara està parlant a Jordi Graells, la primera que va dir que jo vaig escoltar la teoria de les 10.000 hores. 10.000 hores pot ser el major expert en el que vulguis si dediques 10.000 hores. I poden estar aquestes 10.000 hores encabides aquí en aquest repositori digital, o poden estar en la web, o poden estar en les xarxes, o poden estar en mil llocs. L'important és l'eficiència. L'important és que tu sàpigues tenir el teu propi mètode d'aprenentatge. La qual cosa, jo dic, i és la reflexió ja per presentar la taula rodona. Si les escoles d'esportistes, ha sortit aquí abans Johan Cruyff, Juan Carlos Oliva, ha sortit la UAB que fa un màster, si prenen com a referent a Messi o a Ronaldinho en l'època o a Beckenbauer en l'època i mostren les seves fortaleses en el seu àmbit, jo dic, per què no podem fer alguna cosa similar en aprenentatge? Persones referents que han tingut aquesta capacitat de trobar fórmules exitoses per construir una fórmula d'aprenentatge i d'eficiència laboral modèlica, doncs podríeu explicar quina és la vostra metodologia? A mi m'interessa molt, en el sentit que jo podria ser una via de còpia i pega, podríem fer una via d'agafar les millors maneres, metodologia de persones que han fet una bona evolució i mostrar-lo com a exemple, a la qual cosa és un tema de mira, per què no? Segur que m'estalviaràs molt de temps i segur que aprendré coses que m'aniran molt bé. Pérez Montoro, que està per aquí, per posar un exemple del que voldria explicar. Ell diu, jo quan tengo que escribir un libro lo tengo muy fácil. Me cojo el PowerPoint que he explicado el día antes y a cada PowerPoint hago, no digas Mario que no es verdad, esto me lo dijiste tú, y en cada PowerPoint hago una página de texto. Entonces, porque ya tengo reflexionat en el titular y a partir d'aquí demano a mi mateix, pues, és una fórmula bona, jo l'he provat i efectivament treus el titular, la part aquella de titular en el PowerPoint i fas la reflexió de posar-lo en paraules tot allò que has dit. Aquestes fórmules per arribar allà necessites escoltar-la, la qual cosa la proposta avui vindria a ser per aquí. Entonces, ens acompanya breument Manel Muntada, el coneixeu, començo de l'esquerra a la dreta, coneixeu, col·labora molt en empreses i en l'última època, o no sé, i abans, en administració, i fa una conducció segura del coneixement de les persones. Té aquesta habilitat, que és la conducció perquè es pugui fluir el coneixement que s'acaba convertint. És un consultor artesà de tota confiança. Marc Cerón, teniu aquí al meu costat, és una persona que té atribucions professionals i tècniques de fa molt de temps al Departament de Justícia, però ha sabut crear o construir una carrera professional que ha tocat àmbits diferents i al final ha sortit la part substantiva, que és la part d'eficiència. Tant és que hagis treballat en l'àmbit de persones com després en el tema d'execució a la comunitat,
té algun element aglutinador que això fa que això tingui aquesta part substantiva de dir sí, d'unidó, quin serà el secret del tema. I la manera de fer equips, la manera de conduir les persones i la manera de fer que això sigui agradable. La Dolors Reig, que la tinc al meu costat, va ser una de les persones que ja m'he referit a ella abans, que va ser una construcció pròpia. Dolors Reig sí que s'ha fet la seva pròpia marca personal, en el sentit de l'àmbit de la docència i de la formació dels 90 d'aquella època, doncs ha construït quants de formadors hi havia en formació en aquella època, milers i milers. Pocs han arribat a tenir aquesta presència internacional en congressos, valorat pels gurús de l'època, Pisciteli, parla de tu, Dolors, d'una manera que alguna cosa tindràs quan persones que venen de l'acadèmia parlen d'aquella manera. El Jordi Grais, em refereixo... El Pisciteli no parla. Perquè no lo necessites. No lo sé. Jordi Grais és una persona que és el nodo. Si saben dir allò dels superconductors o superaglutinadors, té aquesta habilitat de ser una persona que aglutina i que té aquesta capacitat d'agrupar, agrupar, agrupar i agrupar. I avui, en l'època en què estem, això té molt valor. I jo no m'explico quin és el secret, Jordi, a veure si avui ho expliques. Jo crec que és estar per la gent i està per la... Aquesta podria ser, però és en l'àmbit d'aquí a Catalunya i de fora, jo crec que són exemples de dir, si n'hi ha una persona que té un domini tan fi de tot el que significa avui estar al món digital, és el Jordi Grael. Després té virtuts molt valorades, si ho coneixeu, ho treballa també, el d'aquella exquisitesa en l'acabat, en la perfecció, en que això estigui tot, això estressa molt, però al final paga la pena. I Marisol, l'última, que va ser a través del Ricard Faura, que estava per aquí, que van conèixer a través d'una taula rodona que van invitar, va ser un gran descobriment. En la idea de, si n'hi ha una persona que té possibilitat de fer connexions productives, és ella. Jo li preguntava, de quina manera és possible que tinguis aquella habilitat? Havien estat en una taula rodona, ella era la conductora de tot un macroevento i tenia la capacitat de memòria a curt termini de reflectir en la memòria i en l'escrit tot el que s'anava parlant i després fer connexions productives. Això en l'època en què estem de la contaminació i del soroll que n'hi ha al voltant de les informacions, això és un element molt, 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 molt potent i molt necessari. Per saber com podem no atabalar-nos i sobreviure en aquest context, jo crec que el mètode de la Marisol jo crec que podria ser altament, altament recomanable. La qual cosa jo dic, això és una taula d'autor. Cadascú, taula rodona d'autor, cadascú posa el tema perquè jo voldria apropiar-me-lo i jo dic, tant de bo tots poguessin participar d'aquesta experiència d'aprenentatge i d'explicació. Quan vulgueu, podeu començar. Teniu 10 minuts cadascú.